Els Gaudí a la millor pel·lícula documental són A través del Carmel, de Claudio Zulián, produïda per Acteón i Televisió de Catalunya amb la col·laboració de l'ICIC. Carmelo en el año 36, que me subieron a mí, era Carmelo, ¿eh? Era un buen Carmelo. Catalunya, Espanya, d'Isona Passola, produïda per Isona Passola en producció associada amb Televisió de Catalunya. Saquear al resto de España, en perseguir el castellano e incluso en convertir a las criaturas en víctimas de sus delitos. Garbo, l'home que va salvar el món, d'Edmond Roc, produïda per Ikiru Films en producció associada amb Televisió de Catalunya. Was an opportunity for a spy codenamed Arabelle. Hollywood contra Franco, d'Oriol Porta, produïda per Àrea Televisió en producció associada amb Televisió de Catalunya. Kremlin is worried about the civil war in Spain, are you? Thousands of Spanish citizens are being bombed and machine gunned and murdered. i el Gaudí a la millor pel·lícula documental és per